Eguerdi hon dizuela guztioi, azken egunotan ohikoa dugun eran Kataluniari buruzkoak aipatuz hasi behar dugu, gaurkoan ordea Bruselatik dakargun hitzartze bat izpide hartzeko, izan ere Carles Puigdemont, Kataluniako Generalitateko presidentea, Bruselan dago atzotik, hain justu ara joandako arrazoien berri emateko hitzartzea eta agerraldia egin ditu gaurkoan edabideen aurrean Bruselako prentsa klubean. Argi utzi du Kataluniako Generalitateak elkarrizketarako bide guztiak agortu nahi izan dituela eta horren aurrean Madrilek hartutako neurri politiko eta juridikoak gaitzetsi ditu Puigdemont presidenteak. Divendres al vespre, reunits al Palau de la Generalitat i després de la declaració d'independència en el Parlament i també davant d'una sèrie de dades de fons contrastades que indicaven que el govern espanyol plantejava una ofensiva altament agressiva i sense precedents contra el poble de Catalunya, contra funcionaris que es mantinguessin fidels al govern legítim i contra aquest govern que presideixo, amb una querella del fiscal confirmada ahir, amb penes que podrien sumar 500 anys de presó contra el govern i membres del Parlament, acompanyada de detencions, aquell divendres vam acordar unànimament que el govern prioritzaria la prudència, la seguretat i la moderació. Vam assumir que el diàleg i la negociació que sempre havíem imaginat per trobar una sortida al conflicte que plantegen els catalans eren aquelles condicions senzillament impossible. Puigdemontek nabarmendu duenez, Kataluniako presidente legitimo gisa joan da Bruselara, Espainiaren jarrera jarri nahi izan du mai gainean, ikusarazi nahi izan du demokraziaren aurkako erasoak egiten dituztela eta horren aurrean katalanen borondatea zein den ere eraman nahi izan du ara. A mi mateix, com a president legítim, ens hem desplaçat a Brussel·les per fer evident el problema català al cor institucional d'Europa i denunciar també la politització de la justícia espanyola, la seva absència d'imparcialitat, la seva voluntat de perseguir les idees, no pas els delictes, sinó les idees, i també fer evident davant del món el greu dèficit democràtic que hi ha avui a l'estat espanyol. Horrez gain esan du Mariano Rajoy, Espainiako presidenteak dekretuz abenduaren 21-erako deitutako Kataluniako hauteskunde autonomikoak eurentzako erronka demokratikoa direla eta emaitza edozein dela ere errespetatzeko intentzioa dutela. Hala egingo ote duen galdetu dio Espainiako gobernuari. Entomem les eleccions que ha plantejat l'estat espanyol com un repte democràtic. No ens fan por els reptes democràtics, al contrari. Si l'estat espanyol ha volgut fer un plebiscit per legitimar el 155 i les seves polítiques, nosaltres l'entomarem i li donarem resposta a ell i a tota la comunitat internacional. Estem totalment d'acord que és votant com es resolen els problemes, no empresonant polítics o ciutadans compromesos o violentant funcionaris. Les eleccions del dia 21 de desembre són un repte, doncs, que entomem amb totes les nostres forces. Kataluniako herriari berriz bide luze baterako prestadadila gomendatu dio Puigdemontek eta argi utzi du eremu demokratikoetan eurek beti hartzen dutela parte eta garaipenak ere lortzen dituztela. Al poble de Catalunya li demano que es prepari per un camí llarg. Tenim davant un estat que només entén la raó de la força i que ha decidit utilitzar la violència, la repressió, per aconseguir que abandonem el nostre projecte polític i no ho aconseguiran. La unitat que hem demostrat fins avui, la intel·ligència col·lectiva que ens ha permès avançar amb el pacifisme com a única arma, la democràcia com a eina que ens fa invencibles, són i seran les bases de la nostra victòria.